Realment molt contents i com deies, no? Després de l'any passat, de l'estiu passat, que ens vam veure obligats, com tots, a tenir una programació molt marcada per les restriccions i una mica per la incertesa, no? De la situació que vivíem, enguany recuperem una agenda d'estiu de la qual estem molt orgullosos, amb activitats clàssiques, com si diguéssim, però també amb moltes novetats. Ara les comentarem, Helena, però a més, sembla que el bon ritme que portem amb la gent de vacunació i totes aquestes coses, potser la gent té com a més ganes de fer activitats. Potser és veritat que l'any passat teníem por de sortir, de relacionar-nos amb altres persones, de tot el tema de contagis i tal, però amb la vacunació pot ser que la gent com que tingui més ganes. No sé si ho esteu notant vosaltres en el que portem ja de... No s'estiu com a tal, però en el que portem d'any, que hi ha com molta més gent vacunada i la gent té moltes més ganes de fer coses. Sí, jo crec que no només pel tema de la vacunació, sinó perquè la gent realment té ganes i això ja es va veure per Setmana Santa, que va ser quan vam tornar a obrir amb un horari més estable. La Setmana Santa va ser realment espectacular i va anar molt bé. Ara hi ha dies més fluixos i dies amb més afluència, però realment sí que es detecta, no? La gent pregunta molt, què farem, i la gent va venint. La gent té ganes de sortir a fer coses, com dius. Va, parlem de les activitats. Primer de tot, ho deia jo ara a la introducció, torna una activitat emblemàtica de l'estiu, com és les nits de Mas Miró. Per qui no ho conegui, explica'ns una mica què consisteix aquesta proposta. Doncs les nits del Mas Miró les vam crear just després de la inauguració perquè vam descobrir que la nit també era un moment molt màgic, no? Dintre del Mas Miró, que les visites normalment es feien de dia, però que les visites de nit també eren molt especials i sobretot els exteriors del Mas Miró també ens donen molt de joc. I també amb la voluntat de fer activitats on poder explicar encara més continguts dels que s'expliquen amb les visites estàndard, com si diguéssim. Els 2 primers anys vam fer sopar sota les estrelles, que els hi vam dir, tractant diferents temes, les constel·lacions, Miró i la música, algun documental. L'any passat, amb la situació que vivíem, no les vam programar i enguany les recuperem, però canviem una miqueta i en comptes de fer sopar farem una visita guiada, que la faré jo mateixa, amb un tast comentat, que el farà The Wine Track, i aquesta vegada el fil conductor serà el vi, serà una mica explicar el lligam que tenia Miró amb la terra, que això ja ho expliquem normalment, però també amb la vinya i el vi. Farem una visita i un tast comentat de manera paral·lela, s'aniran intercalant les explicacions que faci jo amb els tastos i una mica farem un paral·lelisme entre el que és el procés de creació de Miró amb el procés d'elaboració del vi. Farem aquest discurs nou, aquest tema, que una més al Mas, hem recuperat, tenim una petita vinya que és simbòlica perquè al Mas hi havia vinyes fa molts anys, de fet conservem al celler les tines on es feia el vi ranci, que a Miró agradava molt regalar als amics i als familiars que el visitaven. Llavors tenim moltes coses noves encara per explicar. Helena, no sé si ens pots avançar quines bodegues es podran degustar en aquest tastet que ens comentaves. Sí, el que fem també és una mica seguir amb el discurs que tenim, el que sempre diem, no és el nostre discurs, és el que explicava Miró, és el que deia Miró, és la voluntat de Miró, que és escoltar el crit de la terra. Tant els vins que tastarem com els productes de la terra que acompanyaran són tots ecològics. Aquí contem amb la col·laboració del celler d'Helena, del celler Nino Ortiz i els vins Petxina, són 3 vins ecològics, i també els productes de la terra també seran tot eco, i contem aquí amb la col·laboració d'Oleander, del Forn Cisterer de Reus, dels Olis Soler i de Viteca. Aquesta és una de les propostes que, com dèiem, recupereu, que l'any passat no vau poder fer, però que ja fèieu en estius anteriors, i a més també incorporeu 2 noves. La primera d'elles és les visites teatralitzades, que, si no m'equivoco, ja en porteu fent algunes els últims mesos per a grups, crec que ho vam comentar una vegada en una entrevista, però ara estaran destinades a destacar el paper de la dona, no? Sí, fem un canvi. La nostra voluntat és sempre oferir activitats noves i continguts nous també perquè la gent pugui repetir i donar noves visions
i noves maneres d'acostar-se i d'entendre Miró. Llavors, la visita teatralitzada, aquest estiu fem un petit canvi, canviem el massover per la massoguera, però a més no explicarà les mateixes coses que explicava el massover, sinó que ens endinsarà en un tema nou, que és el paper que tenien les dones a la Masia durant tota la seva història, però també el paper de la figura femenina en l'obra de Miró, que és un element molt destacat dintre del seu llenguatge artístic. I què té d'especial aquesta masovera del Mas Miró? Qui és aquest nou personatge? Aquest nou personatge és la masovera, encara no li hem posat nom, l'hem de batejar, tenim aquí discussions internes, però com te dic, evidentment ens descobrirà com sempre tots els racons i tots els secrets del Mas, des de la seva particular visió, però fent aquest acostament a un nou fil conductor o un nou discurs, que és tot el tema de la figura femenina en l'obra de Miró, que és molt important, que Miró deia que el tema de la dona per ell, la dona la concebia com un univers. És realment un tema molt bonic i molt interessant a descobrir. I l'altra activitat de la que parlàvem, que també és nova, és l'Sketching Tour. En què consistirà exactament aquest Sketching Tour? Sketching Tour és una proposta que la fem en col·laboració de la teva ruta i consisteix, és una visita guiada, però alhora és una visita creativa i participativa. Aquí el que volem és que ho fem amb una guia, però també amb una professora d'art, i s'intercalen les explicacions històriques amb una part més creativa. Aquí està pensat per tots els públics, no només per gent que ja estigui acostumada a pintar, sinó que es tractaran diferents tècniques artístiques una mica guiades per aquesta professora i és fer aquest també, descobrir les diferents maneres que Miró tenia de pintar, de crear, d'acostar-se a diferents disciplines i jugar una mica en aquest sentit. Vull dir, la visita és més llarga de l'habitual, són unes 2 hores i mitja, i el que es busca és això, és una part més participativa i més creativa. Això t'anava a dir, que si has de pintar, t'introduïa que hauries d'invertir una mica més de temps que en altres visites. Helena, una mica d'informació de servei. Imagino que totes aquestes visites són amb cita prèvia. De quina manera es pot fer la reserva? Com ho ha de fer la gent que estigui interessada per participar en aquestes propostes? Doncs, com bé dius, sobretot totes aquestes activitats d'estiu són amb aforament limitat i que es fa reserva prèvia i es pot fer directament des de la nostra web, que és masmiró.com. Es poden comprar les entrades online molt còmodament i ja reservar la teva plaça per assegurar-te el lloc. I, Helena, abans que marxis, preguntar-te una mica per les sensacions que teniu de cara a aquest estiu. No sé si heu pogut veure ja moviment. Ens comentaves que per Setmana Santa ja es va veure que la gent tenia moltes ganes, però de cara a aquest estiu, com ho preveieu? Jo soc optimista i vull ser positiva. L'estiu passat, que era molt més incert que aquest, sempre ho he dit, que per nosaltres no va ser un mal estiu, tenint en compte les circumstàncies, i tot fa pensar que aquest estiu serà igual o millor que el passat. Jo vull ser optimista. Ja més tu deies al principi, la gent té ganes de moure's i fer coses i la nostra obligació era donar resposta a això, no? Per això hem preparat aquest estiu, aquesta agenda considero jo, tan completa. Tant de bo tinguis raó, Helena, i aquest estiu realment la gent es mogui, tingui moltes ganes de fer coses. El tema de la vacunació crec que és un tema molt important, a part de les ganes que tenim les persones, la gent es sent molt més segura i segur que això també anima a que tothom. A més, està molt bé perquè, a més, encara la gent s'anima a fer turisme de proximitat. Una mica la pandèmia crec que ens ha ensenyat aquest tipus de turisme i és molt bonic que vingui i que es quedi aquest tipus de turisme. Sí, això ho reivindiquem molt, Ho reivindiquem molt, que la gent, abans era molt més fàcil, per exemple, agafar un cap de setmana i descobrir Viena, no en 2 dies, però ens costava més una mica descobrir allò que tenim aquí a prop de casa. Jo vull dir que la pandèmia ens ha ensenyat això, però jo espero que la gent no se n'oblidi quan passi la pandèmia i, seguim cuidant i mimant el nostre patrimoni més proper. Esperem que sí. Helena Jocosa, directora de la Fundació Mas Miró, moltíssimes gràcies un dia més per acompanyar-nos aquí a la plaça. Que vagi molt bé l'estiu i que vagin molt bé totes aquestes propostes amb les que encareu aquest estiu. Moltes gràcies. Fins la propera, Helena. Adéu.